El relat dels deixebles d'Emmaús és un dels més coneguts sobre les aparicions del ressuscitat i potser ho és per una doble raó. Tots ens sentim una mica com aquests deixebles, confusos i molt sovint defraudats en les nostres expectatives. Al mateix temps, allò que busquem no es troba en un lloc, sinó allà on som, on caminem, on transcorre la nostra vida. Però allò que més crida l'atenció és la incapacitat d'aquests deixebles per adonar-se que estan caminant i conversant amb Jesús mateix. Sembla que l'evangelista Lluc vol suggerir un risc que tots podem córrer. Si som deixebles, automàticament entenem i veiem Jesús tot el temps. La veritat, però, és una altra. Els deixebles coneixen les Escriptures, també coneixen de prop la història de Jesús i molt probablement han estat testimonis oculars de moltes coses sobre ell. Però allò que els resulta inconcebible és l'experiència de la creu. Es neguen a llegir la història de Jesús i tota l'obra de Déu des del mateix escàndol de la creu. Aleshores, és Jesús mateix qui els ajuda a rellegir-ho tot des d'una perspectiva que ja no és només la de la intuïció humana, sinó que és la perspectiva de l'amor de Déu. Molt sovint, la creu és el que fa trontollar la nostra vida, però per a un cristià representa la clau més profunda per comprendre la vida mateixa. Sempre hem de decidir si volem creure en el Déu de les nostres expectatives o si volem creure en el Déu de Jesucrist. La Pasqua és la inversió de la perspectiva i ens n'adonem perquè, fins i tot abans d'adonar-nos què és ell, el nostre cor comença a brossar de nou. Per això és bo recordar que Jesús és present també a les nostres crisis. No és lluny, no és absent. Simplement som nosaltres els que no som capaços de reconèixer-lo. Però tenir fe vol dir també recordar la seva presència, precisament quan les nostres sensacions ens parlen en canvi de la seva absència. Si escoltem el que vull al nostre interior, ens adonarem que hi ha preguntes que ressonen més, que tenen un altre pes específic. És Jesús qui posa el dit a la nafra, però no per ferir-nos, sinó per guarir-nos. Quan caiguin totes les nostres idees, pensaments, imatges, expectatives i desitjos sobre Déu, aleshores el misteri vindrà a nosaltres. En absència seva, la seva presència. En el silenci, la paraula. En el seu abandó, el seu ser en favor nostre. No calia que Crist patís aquestes coses per entrar a la seva glòria. Jesús diu als seus amb el sabor amarg d'encara haver estat traït. Entrem a la glòria, a la plenitud del que és humà, no malgrat el que ens pugui succeir a la vida, sinó a través d'ella, inclòs el patiment, el mal i el dolor. Jesús no va triar la vida, simplement la va acollir. De nosaltres depèn aprendre a estar amb allò que és, fins i tot amb l'ombra conscient, que només és l'altra cara de la llum. Quan aprenguem a deixar de comentar la vida, sinó a viure-la en plenitud, experimentarem la glòria, la vida en plenitud, la plenitud del cor. Germans i germanes, com els deixebles d'Emmaús, Jesús té el poder d'instruir-nos fins i tot a les nostres angoixes. De vegades pensem que la vida espiritual consisteix a resoldre les nostres inquietuds. En canvi, la vida espiritual consisteix a deixar-nos guiar per Jesús a les nostres inquietuds. A la vida creixem quan comprenem que el que busquem no és una explicació, sinó algú. I és a partir d'aquí quan sorgeix a nosaltres el desig no tant d'una explicació, sinó de quedar-nos amb ell. I un darrer element important d'aquest passatge. Els deixebles d'Emmaús, tan bon punt han reconegut el Senyor, corren a anunciar el seu descobriment als seus germans i amb ells proclamen la seva fe. Verdaderament el Senyor ha ressuscitat. Que amb aquest esperit sortim d'aquesta celebració dominical.